Quan arriba l'estiu, la plaça dels Homes es converteix en el centre neuràlgic de les sardanes a Castelló d'Empúries. Als mesos de juliol i agost tothom sap que cada dimecres a les 10 de la nit té una cita amb aquesta dansa. Aquest any han estat 9 audicions amb la participació de cobles com la Cobla Rossinyolets, la Cobla Foment del Montgrí, la Cobla Ciutat de Girona, la Cobla Marinada i la Cobla Ciutat de Terrassa. Cada setmana, castellonins i estrangers han gaudit del variat repertori d'aquestes formacions. Com no podia ser d'una altra manera, el tancament de la temporada l'ha protagonitzat la cobla local Rossinyolets. Aquí teniu un fragment de la darrera audició de l'estiu.